els casals d'estiu, endinsa't al món de l'art de l'Espai d'Educació Artística i de Creació Contemporània EART, són la continuïtat de l'activitat educativa que fan durant l'any per viure l'experiència del procés de creació a partir del joc i ara amb la incorporació d'activitats lúdiques. La Covid ha fet variar els protocols i les dinàmiques de grup. S'han hagut d'establir grups de convivència estables per no barrejar. Això fa que els nens no puguin interactuar físicament amb altres grups. La relació amb el sabó també s'ha treballat com a projecte. Nens i nenes han descobert que, a més de rentar-se les mans, amb el sabó podem fer escultures, observar el pas del temps, podem dibuixar o estudiar característiques físiques i les seves propietats. El casal se centra també en la sostenibilitat. Durant la setmana han posat el focus en el reciclatge, la sostenibilitat i la vida útil dels recursos naturals. Durant aquests dies han anat reutilitzant constantment el mateix material per usar-lo tantes vegades com sigui possible, fins a esgotar-lo o fins i tot regenerar-lo. Som el Valentí i l'Aurora i nosaltres dos hem fet aquest parc d'atracció. Bueno, parc normal o d'atracció. I també vam fer un stop, bueno, vaig fer un stop motion amb la tirodinàmica. El paper ha estat el protagonista. Els ha servit per mesurar-se, per jugar amb les distàncies físiques, per embolicar i resignificar l'espai, per redibuixar-lo i pensar en altres maneres d'evitar-lo. El paper ha estat el protagonista. Els ha servit per mesurar-se, per jugar amb les distàncies físiques, per embolicar i resignificar l'espai, per redibuixar-lo i pensar en altres maneres d'evitar-lo. Aquest paper no el llencen al contenidor blau pel seu reciclatge, sinó que el reciclen per ús propi. Fan pasta de paper per tal de poder continuar la seva vida útil. Estic fent una, com una pasta i després la posarem allà perquè quedi com una forma de marc. En tot el treballat aquesta setmana ha estat molt present el treball de l'artista resident Paula Vicente. Ella té un taller a la residència EART, a la pròpia seu. La Paula forma part de l'equip d'educadores del casal. És l'educadora referent del grup de grans. La Paula és la nostra monitora. Què és això tan xulo, Paula? Això, bueno, és com el que esteu fent vosaltres, de pasta en paper, però és el que utilitzo per fer el meu treball, i en aquest cas són apunts de persones del meu entorn que els hi sobraven dels seus anys des de que ma mare anava a la uni el 1980 fins al 2020. I estan tots ficats, així com a pressió, amb aigua, sense res més, prensats junts, al final doncs acaben formant com una mena de totxana. Quan faig com coses com aquesta, o pinto o això, pues és com que em sento bé, que em diverteixo fent això. Si per exemple faig com una cosa més avorrida, pues no em divertiré tant. Per exemple, si faig mates, pues és més avorrit, per exemple, mates. En canvi, això pues et passes un bon rato bé. Degut a l'èxit dels casals, han hagut d'ampliar dos torns més, del 31 d'agost al 4 de setembre i del 7 al 10 de setembre. No hi ha casal d'estiu que no segueixi els protocols Covid. No entrem per l'entrada del museu, anem pels porxos que hi ha al costat. A l'entrada sempre és el mateix. Ens posen el gel hidroalcohòlic a les mans, ens prenen la temperatura i si no tenim febre, doncs podem passar. Així ho fan en el casal que la Fundació Pere Tarrés organitza en el Museu d'Arqueologia de Catalunya. El casal porta per nom Llença't a una apassionant aventura amb la Júlia. La Júlia és una nena d'11 anys que viu a l'any 2359. Ha fet un treball a l'Institut sobre Història i Arqueologia, però la seva mestra li ha dit que no és correcte. Ella ha viatjat en el temps per poder veure els errors, però sense èxit. Ara se li ha acudit una idea, demanar via digital als nens del Mag Casal que l'ajudin a identificar i corregir
els errors històrics. El primer dia de casal, nens i nenes van rebre un quadern d'arqueòleg en què durant tota la setmana ho aniran apuntant tot. Dimarts i dimecres a punts de Grècia i dijous i divendres de Roma. Una de les monitores del casal es dedica a restaurar. Així que part del casal està centrat en la restauració. En recordeu de la setmana passada quan vam fer els gerros de fang? Sí. Doncs l'activitat principal era el fet aquest de poder trencar les nostres pròpies gerres i restaurar-les. Però què passa? Us en recordeu com us vau encarinyar? Sí. D'ells que era, buah, ens en podem portar a casa, li ho ensenyen a les famílies, a la iaia, al iaio. I al final, veient això, vam dir, bueno, doncs que s'ho emportin i ja fem l'explicació. Hem estat fent una excavació i hem trobat bastantes coses, però tenim que fer-ho amb unes eines que són tres o quatre. La primera és una pala, la típica pala d'arqueòleg, una rasqueta i, per últim, hi ha una palatina. Amb aquestes eines sí, ens ajuden a treure les peces arqueològiques que hem de trobar. Per fer els mosaics, el que fem és primer ens donen un foli que té dibuixats com uns mandales fets de peces petites. I aleshores, amb ceres, fem marquetes i de colors que després pintem sencer. I quan ho tenim tot pintat, ens aixequem, anem a la taula i a sobre un paper de diari triturem guix i ho barregem en sal. Aleshores, posem el color, per exemple, si jo he fet el color groc, he triturat groc, doncs el poso al lloc groc, poso pegamento i poso els polvitos. I aleshores, quan m'acabo, em queda tot de polvitos de colors. I els mosaics els feien els romans i els grecs. I aquestes peces petites que utilitzaven es diuen tesseles. Si us agrada l'arqueologia, us convidem a visitar la pàgina web del museu i informar-vos de totes les activitats que hi fan. Hola, avui us recomanaré el llibre de germans. L'ha escrit i dibuixa la Rocío Bonilla. Hi ha dues històries, una mica. Llavors, primer va d'una nena que té un germà i és un efecte òptic que ella veu, que s'imagina que el seu germà és un mico. La seva germana li fa molta la punyeta perquè, bueno, perquè com està enfadada molt amb ell, sempre trenca les seves coses, diu que és un mico filós, bueno, sempre la fa renyar. Quan se'n va de colònies, a vegades el trobo una mica a faltar. Igual, és molt... Bueno, és molt mal educat una mica, però també juga molt amb la seva germana. I veu el seu gosset allà. I és molt divertit. Perquè fan coses molt junts, riuen molt. Però un dia veuen que... germans. Que ara la seva germana és una rosaronta. El nen també li fa molta punyeta a ella. El mateix, però a ella. I sempre diu, a la nena li diu a ell, ets un pesat, ets avorrit, ets avorrit. I ell pensa, tu ets l'avorrida! Tu, mira, per què les nenes han de fer ballet i els altres s'han de quedar observant? Però pensa que ningú pot fer les torres amb les altres que ella. I també va passar el mateix una mica. I no té por del gat, del monstre que viu a la seva habitació. I clar, sí que té por. I també es veu com no s'imaginen res. I són iguals, que ningú és animal, ningú.
I mira quina diferència del pastís que es vol fer. Però tres... Uah! Adéu! Els personatges dolentots també mereixen una mica de poesia. Aquesta vegada també en forma d'endivinalles i amb unes il·lustracions que ja veureu que són molt xules. Diu el primer: cargol aquí, cicatriu allà, el cor et queda encongit, dins d'un cos tot recosit. Mirem la il·lustració. La criatura de Frankenstein. Anem cap a la segona. Veure aquest diu: capa oberta, ullal alerta. La llum de la lluna et reviu i et desperta. Mirem la il·lustració mentre aneu pensant. El vampir. Anem per l'altre. A veure aquesta. De cop tot d'una, la lluna, plena i serena, et desferma pèl i instint, mentre la gent esverada i esglaiada s'espanta i surt fugint. A veure qui és aquest pelut. L'home llop. Anem a veure aquest. Què ens explica? Embenada i relligada, els segles t'han fet al llit. Dorms entre el vent i la sorra d'un desert set i adormit. Qui pot estar al desert? A veure... La mòmia. I per últim, d'aquest llibre, a veure què en traurem. Ui, la perruca esbullada, la roba tota esquinçada, surts de la tomba fet un pecat, caminant pel cementiri amb el cos atrotinat. Qui pot ser, qui pot ser? El zombi. I ara us vull llegir un poema, que és una miqueta més llarg, que parla d'una por que tenim a vegades quan és de nit. Volem anar al lavabo i ens venen ganes de fer pipí, i mireu què li va passar a aquest nen. El poema es diu Secret. Una nit tancada i fosca, quan em va venir el neguit i anant a les palpentes em vaig aixecar del llit, vaig descobrir amb esglai amb un posat de badoc que la tapadora del vàter s'aixecava a poc a poc. I d'aquell forat profund vaig sentir una veu que em deia: Mina, acosta't, t'explicaré el meu secret. Escolta'l i després calla i sigues un noi discret. Aquí jau la sepultura de mongetes i cigrons, galetes, pans de pessic, d'estofats amb rovellons, d'amanides i gazpacho i piles de macarrons, convertits en... cagallons. La poesia i l'humor no estan renyits. Què tal, amigues i amics del Catacrac? Sóc el Mac Stigman i avui, com que és l'últim programa de la temporada, us he portat un especial sobre el món dels malabars. Més concretament, us ensenyaré a fer malabars amb dues o tres pilotes, d'acord? D'aquesta manera, a l'estiu podeu practicar els malabars, podeu aprofitar tot el temps lliure que tingueu per fer malabars i així treballareu la coordinació i us asseguro que us ho passareu genial. És molt important, primer de tot, que tingueu en compte que necessitarem pilotes per fer malabars. Poden ser pilotes de tennis, per exemple, o també fins i tot us les podeu fabricar vosaltres mateixos amb arròs de gra i amb globus, o si no també mandarines, el que vosaltres vulgueu. Però el que sí que és important és que agafeu pilotes com per exemple aquesta. I us proposo fer quatre exercicis. Sí, heu sentit bé, quatre exercicis que us portaran a l'èxit del malabarista. El primer exercici de tots es tracta del següent. Hem d'agafar una pilota i és molt fàcil, molt bàsic. Simplement llançar la pilota a la pròpia mà, a la mateixa mà, tota l'estona, d'acord? La llenço en l'aire i la torno a agafar. Cada cop que hi hagi una mica més d'alçada, cada cop que hi hagi una mica més de dificultat. Quan tinguem entrenada i ben entrenada aquesta mà,
ho passem a fer amb l'altra mà. Absolutament el mateix. El mateix que heu fet amb la vostra mà dreta, si sou esquerrans, ho podeu fer primer de tot amb la vostra mà esquerra, ho feu amb l'altra mà, d'acord? D'aquesta manera podrem agafar coordinació i habilitat. I ara, un cop ho heu fet amb una mà i amb l'altra, l'exercici és el següent. Heu de passar-vos la pilota d'una mà a l'altra. Així ja tindrem l'exercici. D'una banda, la passo i la llenço. La passo i la llenço. Serà la manera de començar. Un cop hagueu fet moltíssimes vegades això, arriba el gran moment en què ja podem fer servir dues pilotes. Senyores i senyors, farem malabars amb dues pilotes. El que hem de fer és passar d'una banda la pilota per dalt i l'altra la passo per baix. Això ens ajudarà a agafar molta agilitat. Es tracta de passar una per dalt i l'altra per baix. Si això ho repetiu moltíssimes vegades, us n'adonareu que arribarà un moment en què podreu anar molt, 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 molt ràpid, com si fos una cascada superràpida, així. I d'aquí, el següent pas és el següent, és el tercer exercici. Un cop tinc això, en comptes d'amb dues mans, fixeu-vos bé, ho passem a fer amb només una mà. L'altra mà no la faig servir, d'acord? I fins i tot ja, si voleu fer-ho més difícil encara, com el món del circ es fa el més difícil encara, no només ho fas amb una mà, sinó que ho fem també amb l'altra mà. D'acord? Amb això ja podeu estar uns quants dies entrenant, uns quants dies assajant, i segur que us encantarà i us ho passareu molt bé fent malabars. A continuació arriba el quart exercici, i és que hem d'agafar les dues pilotes i en comptes de fer malabars d'aquesta manera, ara a continuació agafarem una, la llançaré cap una banda i l'altra cap a l'altra, així. La trajectòria és la següent. Aquesta pilota passa a una cantonada i mentre està, quan està a punt de caure, tiro l'altra, així. D'aquesta manera ja les podem creuar, fent malabars de manera creuada. Una va cap una banda i l'altra cap a l'altra. I això ens ajudarà a fer l'últim pas, que és, en comptes d'amb dues pilotes, ho fem amb tres. És el mateix, tiro una i quan està a punt de caure, llenço l'altra. D'aquesta forma ja tenim els malabars amb tres pilotes. És molt ràpid d'explicar, sembla molt fàcil, però per suposat és complicat i són hores i hores d'assaig. En fi, amigues, amics del Catacrac, espero que us hagi agradat aquesta breu explicació sobre com aprendre a fer malabars i, sobretot, us vull desitjar unes molt bones vacances, que tingueu tots un molt bon estiu i, com sempre, aprofito per enviar-vos molta salut, molts ànims i, sobretot, molta màgia. Que vagi genial! Adeu-siau, Catacracs! Hola, sóc el Guillem Soler de Buhos i ens han dit que avui el programa s'acaba amb el nostre últim videoclip, la cançó del Dia de la Victòria. Ens mereixem un bon estiu després de tot el que hem passat amb el confinament i sembla que l'haurem de fer, però encara vigilant molt i amb moltes mesures. Segur que ho fareu. Bon estiu. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Ja tornem a estar molt dins, ja bateguen els camins, de cop ens en sortim. Tornem a estar abraçats, ens mirem il·lusionats i ho celebrem plegats. Tant ho hem desitjat que sembla ahir i fa tants anys. La felicitat és compartir la llibertat. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria.
endins, sortint aviat, el Carme ha arribat. Com un riu buscant el mar, un vaixell seguint el far, tants dies tornant tard. Tant ho hem desitjat, que sembla ahir, i fa tants anys. La felicitat és compartir la llibertat. Posa't les mans al cap, ja és aquí, ja ha arribat. Cau una pluja d'eufòria, avui és el dia de la victòria. Aquest trosset de vida, junts defensarem tot el que estimem per donar sentit a tot el que fem. Arriba el moment de les vacances per al Catacrac. Una temporada que ha estat diferent a totes les altres i que gràcies a tots vosaltres ha estat possible en moments de confinament. Els vídeos que ens heu fet arribar en aquests moments han fet possible el programa. Gràcies a tots els que ho heu fet possible i gràcies als nostres col·laboradors aquests mesos. La Lola Casas amb la seva poesia, el Mac Stigman amb els seus jocs de màgia, en Quim Fargas del Zoo de Barcelona i els seus contes, a la Noa, la nostra crítica literària, a la gent de la llibreria La Petita amb la seva recomanació de llibres i a tots els grups musicals que ens han presentat els seus videoclips de confinament. Tornarem al setembre, esperem que una mica més morenos i amb les mateixes ganes de sempre. Gràcies, Catacracs, i bon estiu!